Bé Bon dia. Eh, si us sembla bé comencem. La Copriria Constituent farem una petita compareixença avui eh, d'urgència breu i necessària per valorar principalment eh, la convocatòria d'eleccions anticipades per part del govern de Pedro Sánchez. Primer de tot, ja ho hem dit i ho repetirem de vegades com calgui la primera valoració que fem des de la CUP, és que és evident que l'estat espanyol viurà en un estat, en una situació d'inestabilitat permanent mentre no es reconegui el dret a l'autodeterminació. Uh, avui veiem un símptoma més amb aquesta uh, convocatòria d'eleccions anticipades de la crisi democràtica, territorial i social del règim del 78, per tant, no la llegim com una crisi de Pedro Sánchez en la seva minoria parlamentària, sinó que forma part del seguit de la seqüència de crisis que eh, viu l'estat espanyol amb la negativa constant i permanent del dret a l'autodeterminació dels pobles de l'estat, amb el tancament sobre si mateix en lògica de garantia de drets eh, socials, eh, civils i, i polítics a les classes populars d'aquest estat. Per tant, nosaltres entenem que, que aquesta situació serà permanent i constant en el temps fins que, insistim, no reconegui el dret a l'autodeterminació exercit per majories àmplies de diversos pobles eh, de l'Estat. Sobre també l'amenaça la o la fantasmagoria que ens plantegen amb la possible arribada de l'ultradreta a les institucions de l'Estat espanyol, nosaltres, eh, sense cap intenció de de frivolitzar, el que tenim molt clar és que l'extrema dreta s'ha sentit representada durant molts anys per un sol partit i que ara el que té és una diversitat de partits per escollir. El, aquest postfranquisme que en podríem anomenar representat per la tríada dels partits conservadors de dreta i d'ultradreta que amenacen a eh, governar les institucions de l'Estat espanyol, ja amb polítiques retrògrades recentralitzadores, ja han estat governant eh, l'Estat espanyol fruit del que l'anàlisi que, us, que m'has plantejat sempre, una falsa transició, un pacte del 78 que va abatar la necess, el necessari procés de ruptura amb el règim eh, feixista de, el règim feixista i no es va fer cap procés de veritat, justícia, memòria i reparació. Per tant, no podem dir que a la ultradreta, aquest postfranquisme estigui eh, renaixent, sinó que no havia marxat eh, mai. A més a més, en aquesta lògica, volem constatar i denunciar un cop més també que tots els partits governamentals de l'Estat han estat còmplices de la impunitat de l'extrema dreta i de la seva violència i que han estat presents eh, als carrers amb conseqüències eh, duríssimes per la vida de molts lluitadors antifeixistes d'aquest estat espanyol. Nosaltres considerem que el combatre a l'extrema dreta s'ha de fer barri-barri, carrer-carrer, colze-colze, amb tots aquells col·lectius que han estat més vulnerats per les polítiques d'austeritat imposades tant per la Unió Europea com propis, pel propi estat. Volem fer un missatge també a l'esquerra a la d'Estat, en sentit que cal pensar, i nosaltres no en lògica institucional, però sí en lògica de solidaritat i de voluntat de lluita compartida amb tots els moviments de l'Estat, el que cal és eh, també pensar i col·laborar des d'una lògica d'esquerres i també emplaçar-los en la lògica institucional que l'espai d'esquerres no hagi de passar per un PSOE còmplice de les polítiques antisocials, que no passi per la complicitat amb el PSOE del 135, del primer paguem els bancs i després ja farem polítiques socials, ni del 155. Entenem que ara es, es té l'oportunitat de plantejar un projecte d'esquerres que no passi per un govern del PSOE per por al que ve l'extrema dreta, que com ja hem dit no havia marxat mai el millor que li pot passar a l'Estat i a les classes populars i treballadores és construir una proposta per trencar amb el règim i amb les èlits que representa. Per tant, un programa antagònic a les èlits del règim del 78. També sobre els pressupostos, que ahir se'n va parlar molt, als mitjans de comunicació i a les xarxes. Nosaltres mm, volem desmentir la fal·làcia o l'afirmació que s'està fent sobre que són els pressupostos més socials de la història. En la darrera dècada hem tingut tants pressupostos que han estat els més socials de la història, que no puc entendre com aquest estat i aquest país, eh, els països catalans estan travessats per la pobresa de la manera que ho estan. Per tant, eh desmentir totalment aquests no són, no eren els pressupostos més socials ni de lluny de la història. No recuperen ni tan sols la despesa del 2010. I a més a més, allò que podia tenir i que té una perspectiva i una incidència material sobre les vides de les classes populars eh, es podia aprovar, com bé sabeu, per decret, com el salari mínim interprofessional i altres mesures. Entenem que en aquests pressupostos no hi ha hagut sobre la taula cap proposta de gir de les polítiques econòmiques que permeti revertir 10 anys de crisi ni tampoc 40 anys de règim del 78. L'exemple més, flagra més flagrant és l'assumpció de l'objectiu de d'estabilitat financera, una de les eines de la Unió Europea per supeditar la despesa social als interessos de la política del deute i que ha servit i serveix per precaritzar les nostres vides i per tant en aquest sentit no hi ha cap canvi per tant, no són els pressupostos més socials de la història. Finalment, a les forces catalanes sentenem que cal continuar construint una estratègia i un camí per poder culminar l'exercici del dret a l'autodeterminació, per culminar la ruptura amb el règim del 78. A més a més, i finalment, això fem un emplaçament en aquest context, en aquest context que mentre s'està parlant de pressupostos no aprovats, mentre s'està parlant d'eleccions anticipades, avui per exemple, no s'està parlant del judici ignominiós que sha començat aquesta setmana, no s'està parlant de dret a l'autodeterminació, no s'està parlant dels presos i les preses polítiques de les persones exiliades, dels milers de persones investigades i eh, perseguides per la judicatura i la policia. Per tant, que no ens distreguem amb debats sobre pressupostos i sobre eleccions i que cal que aquests dies de mobilitzacions conjuntes que s'han impulsat, la gent surti al carrer davant la indignació d'aquests judicis a l'autodeterminació que han començat aquesta setmana, però també per dir ben clar a l'estat espanyol que, per, que es, per, es mantindrà aquesta inestabilitat mentre l'autodeterminació no sigui reconeguda. És més important que mai que la gent surti al carrer aquest dissabte, malgrat pugui fer mandra, malgrat... Ja hem sortit moltíssimes vegades. És importantíssim aquest dissabte ser a Barcelona, el 21 de febrer, eh, participar de la vaga general i també el 16 de Madrid planificar per aquesta gran manifestació que tindrà lloc a, a Madrid. Eh, sense més, si teniu alguna pregunta, eren aquestes qüestions que us volíem plantejar.